però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Puja i baixa, ves allà, que no veus que fas tard. 2 hores de reunió i en 5 ja en porto 2. 4 vídeos he editat i encara no he dinat. Ja no sé per on vaig, Gestiono l'estrès ja estic bé, i ja he enviat 30 mails. ja estic bé, He fet fotos de més, ja estic bé. Ninguna ha quedat bé. Mentida. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Xavi, pots fer un vídeo per demà? 3, 2, 1, quan vulguis. Xavi, que pots gravar el vídeo ara? Xavi, que podries gravar logística, si us plau? Xavi, que pots gravar al carrer? 1, 2, 3, m'he mullat, les sabates m'han deixat, el cafè m'han tirat i la roba m'han tacat. Un jersei he compartit, Jordi ets molt gentil, mare meva Rosalia, això és una bogeria. La bogeria, 1000 hores extras he fet aquí, Ja estic bé. No estic pas bé, que vingui una ambulància. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Però podré dir que he estat prou bé, ja sóc conscient del que ara ve. Que tot anirà bé, tot anirà bé, que tot anirà bé, que tot anirà bé.